probablement el moment en què les coses comencen a agafar la dinàmica que porta on som ara és després de la Guerra de Successió, no? A principis dels 18. No? Jo crec que des d'aquell moment a Espanya i a Catalunya es produeixen dues dinàmiques que van en paral·lel, que és l'existència d'un poder econòmic perifèric, Catalunya i el País Basc, sobretot ja en Catalunya, no? En busca de poder polític, i d'un poder polític i militar central en busca de poder econòmic. Aquesta és la realitat. No? I això condueix a un conflicte més o menys permanent que es va mantenint al llarg de la història. Pel que fa a l'intent de Catalunya de tenir poder polític, un poder econòmic que necessita poder polític, això agafa força a finals del XIX. És a dir, durant el XIX això es va manifestant amb molta claretat. Catalunya va agafant poder econòmic, la gran regió industrial d'Espanya, el gran motor industrial, una societat que té unes necessitats que l'Estat no li soluciona. I jo crec que cap al tombant del segle XIX al segle XX, finals del XIX, sorgeix amb tota la seva força el que denominem el catalanisme polític, que és la traducció d'això en un projecte polític. Aleshores, aquest projecte polític, que és el catalanisme, tracta de tenir poder polític per dues vies, i això és claríssim. Per una banda, tenint-lo a la Catalunya mateix, l'autogovern, reconeixement nacional, tenir un poder propi, però també, a la vegada, tractant de modificar, transformar, liderar la transformació de l'estat espanyol. O sigui, el catalanisme polític no es desentén de l'estat espanyol, al revés, tracta de canviar-lo, i això ho fa des del principi. El corrent central del catalanisme el que tracta és de transformar Espanya. Fins ara. I no ens en sortim. De manera que per què a Catalunya li ha costat tant encaixar amb l'estat espanyol? Doncs perquè Catalunya necessita un poder polític propi i a través de l'Estat per poder tirar endavant, perquè té una personalitat pròpia, nacional, no reconeguda, i perquè una de les constants d'aquest estat espanyol ha estat, precisament perquè volia acumular en el poder econòmic i militar, el poder polític i militar, també el poder econòmic, una de les constants, no ens enganyem, ha estat, al llarg d'aquests 300 anys, no? Impedir una Catalunya forta econòmica i políticament. Aquesta és la realitat. Això pot semblar molt fort, però és que és així. Doncs per això, perquè ha fracassat el projecte que estava en el seu ADN, en el seu còdic genètic. El corrent central del catalanisme polític durant més de 150 anys, des de finals del segle XIX, mitjans finals, fins al fracàs del procés estatutari recent, el corrent central no és independentista. El que vol és transformar l'estat espanyol. Fer una Espanya que sigui habitable per tots, en la qual tots ens hi puguem sentir còmodes. Una Espanya que accepti la diversitat. Una Espanya que reconegui la seva plurinacionalitat, que l'entengui com una riquesa, no com una feblesa. Un estat al servei d'això, d'aquesta plurinacionalitat, d'aquesta diversitat. Un estat neutral entre les pugnes que pugui haver entre Barcelona i Madrid. I no ens n'hem sortit, aquesta és la realitat. I de manera que la sentència de l'Estatut, per mi, és el certificat, alguns diuen el detonant, jo crec que no, el detonant ve d'abans, és el certificat de que aquest projecte està esgotat. I assumeix el protagonisme, en el corrent central, l'independentisme, que no havia sigut mai el corrent central. Havia estat, evidentment, des del catalanisme polític. Esclar que sí, és un corrent important, però minoritària, sempre al llarg dels 150 anys. A veure, això a mi em resulta, com li diria, anava a utilitzar una paraula que no és apropiada, dolorós, no?, reconèixer el fracàs d'aquest projecte, però li haig de dir que ho sento, i les persones que hem compartit amb aquest plantejament durant molts anys ho sentim com un cert fracàs d'un projecte en el que hem cregut, no?, que és transformar Espanya realment en un país federal, no? És a dir, la Constitució admet concrecions, el pacte constitucional és el pacte que ens permet conviure civilitzadament dins d'Espanya, és un pacte de renúncies i d'afirmacions, tal com l'enteníem, el pacte que fem amb la Constitució, i dins d'aquest pacte hi cap que el projecte que doni lloc en aquesta convivència sigui clarament de continguts federals.
I haig de dir que després de 20 i bastants anys de lluitar per aquesta causa, crec que aquesta és una causa fracassada. No? L'últim intent de fer això és, el fons, de transformar Espanya en un estat de continguts federals, o molt semblant als continguts polítics d'un país federal, és l'Estatut. En els seus continguts, l'Estatut volia a la vegada formular un projecte d'autogovern de Catalunya dins d'Espanya acceptable per Catalunya, però també proposar un model que pogués ser generalitzable, que permetés transformar Espanya en una línia determinada, i era aquesta, era la línia inspirada pels països federals. No? L'Estatut que surt de les Corts Generals i que és sotmès a referèndum, és a dir, l'Estatut que es vota en referèndum ja no és el del Parlament, és un estatut fruit d'un pacte, que jo assumeixo, però que és fruit d'un pacte, que porta concessions i, per tant, a reduir bastant l'ambició que tenia el que va sortir del Parlament. No ens enganyem. No? És l'Estatut aprovat per les Cortes Generales, no pel Parlament de Catalunya, que després, això sí, fan seu els ciutadans de Catalunya perquè les forces polítiques que van participar i que creien que valia la pena van recomanar votar a favor. Per això vam sentir com una estafa que després els que havien pactat per l'altra banda se'n desentenguessin, perquè és aquest el problema de la sentència del Constitucional, que el que fa és anul·lar un pacte en el que ens hi havíem implicat dues parts. No? El projecte del federalisme jo penso que s'esgota amb això, i s'esgota per moltes raons, s'esgota per moltes raons. Jo crec que primera, perquè Espanya no té cap interès en ser un país federal, que Espanya està fonamentalment satisfeta de ser un país unitari, profundament impregnada de nacionalisme espanyol, capital Madrid, centralista, i perquè crec que perquè funcioni el federalisme hi ha d'haver una profunda acceptació de la diversitat, és a dir, hi ha d'haver un respecte per la diversitat, no? Per la diversitat dels diferents components de l'estat federal, no? Que són els estats que composen el govern, l'estat federal. Estats o províncies al Canadà, o Länder a Alemanya, o cantons a Suïssa. I aquí a Espanya jo crec que això ho fa molt difícil, el reconeixement de l'altre. Crec que hi ha, en el fons, una mentalitat d'origen castellà, de matriu castellana, per la qual el reconeixement de la diversitat resulta molt complicat. Hi ha una gran dificultat pel pacte. Hi ha més aviat una tendència a la imposició, al domini, no al pacte. I després hi ha el factor Madrid, que el factor Madrid ho fa molt difícil, tot això. Sempre comento, si als Estats Units Washington fos Nova York, als Estats Units no seria un país federal. I si el Canadà Ottawa fos Toronto, no seria un país federal. Perquè hi hauria un esbiaixament. El govern federal, aquest estat, l'estat de Toronto, l'estat de Nova York, tindria a la vegada la força que li dona ser estat en la lliga en la que competeix amb els altres estats i a la força del govern federal jugant a favor d'ell. Llavors això desequilibra completament la possibilitat del joc, diguem-ne, en el que es basa el federalisme. De manera que Espanya, un estat federal, jo ho veig molt difícil. Ara, en tot cas, està en mans dels espanyols. Fins ara les propostes que han fet de federalisme s'assemblen al federalisme que jo conec d'aquests països com una ou una castanya, de manera que si estan disposats a dir-nos, mira, aquí us posem sobre la taula, demà tindrem una Constitució com la dels Estats Units. Jo crec que en aquest cas se n'hauria de parlar, però no és això el que es treuen de la màniga. El que es treuen de la màniga quan parlen de federalisme, la proposta aquesta que va fer el Granada, el PSOE, és un federalisme que ho han de dir tant amb la boca petita, s'han d'excusar tant de tal gosadia, que immediatament de dir-ho han de dir, bueno, però que quedi clar, que aquest federalisme es basa en la igualtat, la solidaritat i la cohesió territorial. Llavors dius, home, doncs si vols un estat que hi hagi molta igualtat, molta cohesió territorial i molta solidaritat, potser el millor és un bon estat centralista, jacobí, unitari i oblida't del federalisme, no? L'instrument per decidir la relació de Catalunya amb Espanya, per mi, el lloc on han arribat les coses, no pot ser altre que el de la celebració d'un referèndum en el qual els ciutadans de Catalunya ens pronunciem clarament sobre quina volem que sigui la nostra relació amb Espanya. Estem en un país tancat en banda que Catalunya pugui celebrar un referèndum per decidir quin tipus de relació vol tenir amb Espanya. Estem en un país que es diu Espanya, en el qual per aconseguir això s'ha de donar un procés d'una complexitat enorme. Quins poden ser aquests tipus de relació? Doncs miri, és evident que en aquests moments
Si amb un rapte de sentit del respecte a el que demana Catalunya i jo què sé, no sé quantes coses, l'estat espanyol es despertés i digués, vinga, el fem demà, el fem d'aquí una setmana, jo crec que l'única pregunta possible aleshores és independència sí o no. De manera que l'única pregunta seria, què voleu, continuar com fins ara o independència? És l'únic, no? En el pols per assolir aquest objectiu jo no descarto que puguin sortir altres possibilitats. Jo no descarto que en el procés que porta cap a això i davant del vertigen de que amb un referèndum d'aquestes característiques, limitat a dir independència sí o no, que, com dic, en aquests moments és l'únic que veig factible, l'estat espanyol, abans de que una part del seu territori se'n vagi, abans de que es trenqui el que ells consideren que és aquest cos tan unit que fa 600 anys o no sé quants, que és la nació més vella del món, no? Que està formant part de la mateixa realitat, es trenqui, doncs proposi alguna altra cosa. Jo no puc descartar això. No? Si deixi d'utilitzar com a única via per convèncer-nos que hem de seguir el garrot i tracti d'utilitzar alguna forma de seducció, de proposta, de pastanaga, no? No ho puc descartar. No dic que ho facin, perquè ja els veiem, no? Però no ho puc descartar. De manera que si això succeís, aleshores, òbviament, no tindria més remei que estudiar-ho i dir, escolta'm, aneu a mirar. Aleshores, jo el que dic és, en aquest cas, dic, independència sí o no? Dic, depèn de l'alternativa. Si l'alternativa és seguir com fins ara, doncs, independència sí. Si l'alternativa és aquest federalisme que es treuen de la màniga, els que no hi creuen ni hi han cregut mai, i que no tens cap garanties de que sigui un federalisme de veritat, doncs també independència. Si l'alternativa és una proposta en la qual es pot parlar, és un pacte bilateral d'autogovern de Catalunya dins d'Espanya, quedi clar, pacte bilateral d'autogovern de Catalunya dins d'Espanya, aleshores dependria dels continguts d'aquest pacte i de les seves garanties de compliment. I això depèn de la negociació que pugui tenir lloc i depèn del que posin sobre la taula. El que sí que puc dir, el que jo crec, és que avui a qui pot oferir aquest pacte ja no som nosaltres. Nosaltres ja portem 150 anys oferint-nos. Per això em sembla malament que es parli de terceres vies. Nosaltres, en tot cas que en parlin ells. Nosaltres portem 150 anys oferint terceres vies. Si per tercera via s'entén una via que no sigui ni independència ni nacionalisme espanyol. O sigui, una Espanya habitable i còmoda per Catalunya en la qual doncs, tots els espanyols hi puguin sortir guanyant. Això és el que portem fent fa 150 anys. I especialment els últims 30 ja no cal dir-ho, no? De manera que, quines possibilitats hi ha? Avui mateix, avui, per lo que hi ha sobre la taula, doncs sembla que només aquestes dues. Poden sorgir-ne de noves? Depèn d'Espanya. Serien acceptables aquestes noves? Dependria de les garanties del seu compliment, això sí que li puc dir. O sigui, per lo que fa a mi, i coneixent com li diria, coneixent la seriositat amb la que es prenen el compliment dels pactes l'estat espanyol, o hi ha garanties molt i molt serioses del seu compliment, o jo no acceptaria cap pacte. Jo no l'acceptaria, no sé que les garanties del seu compliment fossin fenomenals. I aquí a mi no se m'acut altra garantia millor que la de poder-me'n anar. De manera que un pacte d'aquestes característiques per mi hauria d'incloure el dret a poder-te'n anar. És a dir, la clau de la casa. I mira, us oferim una casa fantàstica, ara sí que estareu còmodes, podreu fer servir el saló, veure la tele quan vulgueu, no us posarem a les golfes, us deixarem sortir a passejar cada dia, al vàter també hi podreu anar sempre que us faci falta, no només de 2 a 3 de la matinada. Bueno, escolta, i quina garantia tinc de que em fareu això? No confies en mi? I diria, no. La millor garantia és tenir la clau de la casa. És a dir, el dia que no compleixi s'agafaré la clau i me n'aniré. I assegurar-me que no em canvies el pany. És la millor garantia. Ara, avui no estem en aquest punt. Ni estem en el punt de parlar de terceres vies, perquè ningú els ha ofert, ni estem en el punt de parlar d'independència. Estem en el punt de fer possible la celebració del referèndum. En si mateix un objectiu d'una complexitat i una dificultat enormes. I tot el que sigui anar un pas més enllà, i em temo que el procés s'està conduint anant molts passos més enllà constantment, és un gravíssim error. Hem de concentrar totes les energies, totes les bateries, totes les nostres forces, tots els nostres efectius, amb l'objectiu de fer possible la celebració del referèndum. És a dir, fer que l'Estat no tingui més remei que negociar la celebració d'un referèndum. Intentar que en una situació de bloqueig com aquesta en la que estem, que pot agrejar-se, no?
intentar que en aquesta situació l'àrbitre, perquè desbloquejar, no siguin les institucions de l'Estat, sinó la comunitat internacional. Portar les coses cap aquí.